en nuclis i que pot ser que algú d'aquests camins tinga que veure la Generalitat en ells. Hauríem pogut, així, en qüestió de deslindes entre dos municipis, retirar la donat, que això ho parlarem a continuació. L'empresa que porta els busos, si ho fa, baix la... Doncs segurament, si el recicle són aixina i són aixina, en les pròximes setmanes. En lloc no podem acceptar-los ni a de Ciudadanos, perquè considerem que la mesura és adquisició de material docent o serveis socials. I segon... Hi ha problema d'accessibilitat a la banda ampla. Totes les operadores privades. Però el reglament que avui tenim en vigor i avui no podem fer... 5-6.000 euros i ara resulta que fem una altra proposta. Considerem que ha de ser la funció de la Diputació, almenys mentre aquesta existisca. La normativa és inconsensual. S'estan quejando per la falta de transparència. O tancaran la residència de Lledó, que encara no se sap si la van a tancar, la van a obrir el que van a fer, però això no afecta les persones. El tema és molt clar. Hi ha un escrit de tres federacions d'associació veïnals que volen que ens fiquem d'acord en apoyar-los. I avui, en aquest plenari, es demostra que només hi ha un partit que apoya el seu escrit, que només hi ha un partit que apoya la defensa de lo que a les federacions veïnals d'esta província els preocupa i que vostès encarnen perfectament el que suposa postrar-se de genolls davant del seu govern i claudicar davant dels interessos de Castelló en tal de beneficiar al seu govern.